sí, exacte. Pita o pitera. Aquesta fila. Agave. Agave americana, la més freqüent aquí. Tenim el que són les fulles i el tronc que fa la floració, que indica que la planta va a morir, ja s'ha mort. Mireu-la, està morta. El canto del cisne, l'últim que fa. Fa este tronc que és resistent, tant com per a actuar de viga, actuar com a palo d'escalera, actuar com el que es diuen allà en el camp d'Elx o en el Baix Segura, balança per a pescar, una pèrtiga, una perxa, aquí la sàrcia, la red, passen els peixos en les sèquies i després, zoom. És un arte de pesca propi d'allí. Utilitzant això. És una planta mexicana. És una planta forània, però que s'ha adaptat aquí perfectament. I forma part del nostre paisatge visual o afectiu. Coneixem llocs que tenen piteres. A més, s'ha cultivat. Allà en Albufereta havia una època que estava tot cobert de pitera. Per a què? Fibra. Sobretot per a la fibra. Perquè aquestes fulles, posades a amerar en remojo, acaben podrint-se. I després, les fibres de cel·lulosa, separada la matèria orgànica restant, queden unes fibres resistents que, trenades, fan un tipus de corda que no és que siga de gran qualitat, però és útil per a determinats instruments, determinades sacs, determinades coses, que el que requereixen és algo resistent, encara que no dure moltíssim. La corda de pita es feien això. Però també, amb esta punta dura, lacerant, i que no puc ni agarrar-la, i si l'agarre, a lo millor m'enduc una fibra, O te punche. o me punxe. Esta punta la utilitzaven les xiques de costura, quan jo era xiquet, que les xiques no estudiaven, sinó que feien costura, Per fer bodoques. per a fer bodocs, per a fer los agujeros, ells en el... Tenies allí el bastidor, i totes les xiques tenien la seva punxa Sí. de pita. La mare en tenia. Fer el foraet, després cosies i fes una decoració, una cosa bonica. Formava part de l'instrument. Quan arriba per primera volta esta planta aquí, provenia de Mèxic, com que feien estar i estirava el fil, el primer nom de la planta va ser fil i agulla, hilo i aguja. Fil i agulla, estava tot junt. Pareixia que fora preparat per a cosir. Després van dir, ui, esta se pareix a una altra planta que tenim aquí, l'àloe. Eixe àloe que ara utilitzem, com aloe vera i aquestes coses, veritat? I aquí a l'àloe se li dia atzavara. Per tant, un nom que se li va donar a aquesta planta era una alzavara. No tenien un altre nom i com s'apareix, com s'assembla, com pareix a un àloe, deforme però un àloe, se li dia atzavara. I queda algun topònim. En ells, una zona alzavares. Havia alzavara. Però és una planta que allà en Mèxic ha tingut més usos. Si mirem aquí baix, la roseta de fulles La piña. és una mena de pinya enorme. S'extrau la pinya, se machaca, Se hierve. se hierve Destila. el líquid i fabriques el què? Tequila. Alerta, primer, tequila és cert, tequila és cert, no dic que no.
Però primer que fa és el suc de la planta, lo deixes fermentar i va una espècie de cervesa. Una cervesa que es diu pulque. Les cerveseries típiques de Mèxic no es diuen cerveceries, diuen pulqueries. Si uno va a Mèxic, veurà pulqueria. I allí em pren una cervesa. Una cervesa sempre és un fermentat d'una planta que té una graduació baixa. Si la graduació és alta, se li diu vi, un vino. Un vino és un fermentat de graduació alta. Una cervesa és un fermentat de graduació baixa. Es pot fer cervesa de moltes coses i es pot fer vi de moltes coses. Nosaltres creiem que la cervesa només que se fa de cebada, o que el vi només que se fa de raïm d'uva. Qualsevol fermentat, cervesa o vi. A voltes amb noms particulars. Una sidra és una cervesa. Però se li diu sidra si és cervesa de manzana, cervesa de poma. D'això, de l'agave, de la pita, es fa una cervesa que es diu pulque. Allà, en Mèxic, pulqueria. Ara bé, si agarrem un recipient que tinga cervesa i el destilem, posem calor i l'alcohol comença a evaporar, s'emporta essències, olors, aromes o colors i va per un serpentí, un alambic típic. El que arreplegues és un destil·lat. Alerta, paraules majors. Més graduació. L'alcohol està concentrat. De la cervesa, si fem la destil·lació, obtenim whisky. Whisky és el destil·lat de la fermentació de la cebada que donaria cervesa. De la pita, si agafem el pulque de la pita, d'una pita peculiar, particular, la agave tequiliana, no esta, però una altra, del mateix grup, el que obtens és tequila. Per tant, una planta, fixeu-vos, produeix material d'obra, fibra tèxtil, beguda de baixa graduació o beguda d'alta graduació. Una autèntica meravella de planta. La pita o pitera. Continuem?